la va preparar i li van fer mirar de... La segona va. Qui té la segona pregunta? És igual. Qui té la segona pregunta? El que la té la tercera. A quin any vas començar a treballar a Catalunya Ràdio? A Catalunya Ràdio diria que el 2003 o el 2004, no m'ho dolé, amb la memòria, no ho recordo, però sí, fa 7 o 8 anys. Sí. Des de quan fas de coordinador de programes i per què? Faig de coordinador del programa del cap de setmana, per gira. Perquè, bueno, senzillament abans que jo feia un altre, aquell el van canviar, el van passar a fer una altra feina, llavors algú ho havia de fer, i qui va decidir que ho fes jo, doncs mira, devia pensar que... El vaig enganyar perquè es pensava que era responsable i que el cuidaria i totes aquestes coses. Però sí, sí, el coordinador... Bueno, els programes tenen el director o editor, que és el que es cuida del programa. Llavors, el seu ajudant és el coordinador i llavors hi ha tots els redactors. El coordinador, doncs, bueno, l'ajuda amb el director a preparar coses, a controlar com va una mica tot, per descarregar-lo una miqueta de feina. Jo sóc el coordinador del Tot Gira, que és el programa d'esports del cap de setmana, el fem el dissabte a la tarda i el diumenge a la tarda, i el divendres a la nit presento el Club de la Mitjanit. Aquest és un programa que es fa cada nit, excepte el dissabte, i el presenta el Pere Escobar de diumenge a dijous. I el divendres ell fa festa, ell fa festa divendres i dissabte, i el divendres el presento jo. El dissabte ja no n'hi ha, perquè hi ha el Tot Gira. Per tant, el Tot Gira i el Club de la Mitjanit. Com és difícil fer de periodista? Bueno, no, no és difícil. Si t'agrada i t'ho passes bé, segurament és més fàcil. També depèn. Dins del periodisme hi ha moltes feines. Igual hi ha gent que està allà només llegint notícies, o igual hi ha gent que surt... Mira, jo tinc la sort que faig el Tour de França. I llavors el juliol, me'n vaig tot el juliol a França a seguir el Tour. I clar, això és molt divertit, és molt maco i t'ho passes molt bé i es pot fer a tothom. I estar la resta de l'any doncs, allà a la ràdio llegint notícies doncs és bastant divertit. Però sí, sí, aquesta no és de tot. Com es prepara un programa de ràdio? Mira, no és que comenci a les 9 del matí, comences a preparar-lo i l'acabes a les 12 de la nit. Això ja, amb els dies, ja saps quines són les notícies, ja saps si ha jugat al Barça, ja saps si el Messi està lesionat o no, ja va sabent tot. Però llavors, arriba el dia concret, per exemple, jo el divendres, que el presento jo. Al matí em llevo a casa, encara no estic treballant, però ja miro els diaris, ja remeno per internet, vaig mirant els diaris, escolto la ràdio, me'n vaig a treballar, a ben dinar, marxo a treballar, poso la ràdio al cotxe, i ja estic al cas del que hi ha aquell dia. Llavors arribo a la ràdio, m'acabo de repassar els diaris, si tinc algun correu de feina, i al cap d'una estona, ens reunim amb tota la gent que fa el programa, que som 5 o 6. I llavors, per exemple, hi ha un company que segueix el Barça i m'explica, avui el Barça s'ha entrenat, s'ha lesionat el Xavi i després ha parlat el Guardiola. Molt bé. El company que segueix l'Espanyol em diu, avui l'Espanyol no s'ha entrenat, no ha passat res. Molt bé. El company que segueix les motos, igual està a Austràlia, perquè fan el Gran Premi de Motos allà aquell cap de setmana. Parlo amb ells per telèfon, em diu, avui tenim això, això, això i això. I a la reunió decidim tots els temes, en quin ordre els farem, com els farem, si farem una entrevista, si farem un reportatge, si només llegirem la notícia. Ho decidim a la reunió, però ja hem dit, a la reunió ja hi arribem, que bé ja hem llegit els diaris, ja hem sentit la ràdio, ja sabem una mica, no comencem de zero. En quanta estona aproximadament? Preparem el programa. Bueno, estic també en la reunió, doncs, potser és de 3 quarts d'hores. Depèn.
Depèn, hi ha reunions que potser s'allarguen una hora i mitja, dues hores, o dues hores i mitja, i hi ha dies que ho tens molt clar i que en 20 minuts ja, ja s'ha acabat. I quanta gent hi participa? El programa del divendres som... hi ha un... ara, un, dos, tres, quatre, cinc... Bueno, doncs som sis o set, però a més tenim tertulians, i a més tenim algun col·laborador, és a dir, que som uns quants. I al cap de setmana són moltes hores i són 14 o 15. I són molts. Has entrevistat algun famós? Sí, se suposa que sí, que són famosos, no? O... bueno, jugadors del Barça, suposo que els coneixeu. Com? Piqué, sí, el Piqué, el Xavi, el Puyol, el Cesc, el Iniesta, el Villa, de l'Espanyol algun, els ciclistes també, la majoria de ciclistes, jugadors de bàsquet. Coneixeu algun del bàsquet? Ricky Rubio, el Navarro, el Primal. Mira, el Ricky Rubio no, el Navarro i el Primal sí. No, que, i a més parla el castellà i entén el català, vull dir que... jugadors de futbol també, jugadors de rugby, una mica de tot, sí, sí. Futbol sala també. Sí, sí. Què més? Practico el ciclisme, una mica l'atletisme, el futbol, i ja poca cosa més. Ja no dona per tant el temps lliure. Has fet alguna crònica important? Home, important, espero que sí, no? Que alguna hagi sigut important. Mira, per exemple, a la final del Mundial de Futbol, a Sud-àfrica, hi vaig anar jo, i la final del Mundial la vaig seguir des d'allà i anava explicant la final del Mundial. De totes maneres, clar, és més important, suposo que és més, clar, és tot depèn com ho mesuris, és més important la política que no pas els esports. Perquè perdre un partit del Barça no passa res, però perquè en política passi segons què, el més important. Però dins dels esports sí que, com les coses importants, sí, he tingut la sort. T'agrada la teva feina? Sí, m'agrada molt. M'agrada molt, m'agrada molt, i suposo que si no t'agrada és una feina complicada perquè et xucla de moltes hores. Perquè igual treballes, igual el teu horari és de 7 o 8 al matí a 3 de tarda, però clar, quan arribes a casa, igual et trucades amb algú, passes amb el cos, i el treball passes primer, vas amb l'altre, igual et lliures, i passes amb l'altre. Bé, tinc la sort que la meva afició és tot el que treballo. Perquè el... quan estic de vacances o els dies de treball estic a casa mirant partits de futbol o mirant ciclisme o surto jo a córrer o amb els amics parlo d'aquestes coses, o sigui que sí, sí, coincideix l'afició amb la feina. Quina és l'expedició del Sàhara? Ui, aquesta. Aquí va ser especial perquè una setmana de bicicleta de muntanya al desert del Sàhara i jo vaig anar amb una condició. Jo era un matí, jo la feia, el corria, però al mateix temps feia periodista. I llavors, clar, imagina't, llavors al matí del matí, vas a 100 quilòmetres o 115 quilòmetres en bicicleta pel Pallars, per tant, va bé, acabes la tinta, i quan estàs a casa, vas a la revista, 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 home, passar la carrera amb els pares sí, sobretot per l'aspecte econòmic, pels calés, perquè si no hagués sigut per ells no sé si ho hagués pogut fer. I... sí, bàsicament això durant la carrera. I ara de periodista és molt important. Algú d'aquí vol ser periodista? Tu vols ser periodista? L'Andreu. Bueno... No explicaré el secret. Si voleu ser periodista, no hi ha problema. Jo en tinc i m'ha hagut d'aguantar molt. Perquè és el que us deia abans, un periodista igual a 8 tens festa
I a les 11 de la nit et truquen que no sé, que ha passat no sé què, que has d'entrar en directe o que has de posar-te en contacte amb no sé qui, o estàs a casa tranquil·lament i ella, ah, mirem una pel·lícula, i tu en un partit de futbol que li interessa, que no sé què, que realment som una miqueta pesats els periodistes a casa. I tinc la sort que ella té molta paciència i m'ajuda molt, perquè també li agrada, però vaja, si no, és complicat. Digue, a Ràdio Porreig, a RAC1, a Ràdio Estel, vaig estar un any, i a Catalunya Ràdio. Aquí no hi ha. Ràdio Estel va tenir un bon hotel. Va tenir una relació esportiva i música, i prou. I l'any que vaig estar jo, només un programa d'esports. I la resta era bàsicament música. Sí, sí, sí. Sí, sí, tant. Què més? No voleu saber res més, aquests que voleu ser periodistes? No. Andreu, digues alguna cosa, eh? Sí? No, ells eren polítics. No, eren polítics. Eren polítics. És així, és així. I mira l'Andreu. Són clar. Sí, sí, sí. Si t'agrada i ho pots anar fent, ho fas. Si no t'agrada, no. Va, l'ajudem tots a cantar. Va, si voleu cantar vosaltres, jo tot. Ara fico la música. Que ja no t'ha de fer. No, no, no. No, no, no. Ara, ara, ara. Aquesta és la música. No, no, no. I de mare. Ara estem preguntant per entrar a Catalunya Ràdio. Home, Catalunya Ràdio, clar, és empresa pública i has de passar les oposicions. I llavors, clar, fa 5 o 7 anys que les vaig passar. Ja estava primer un temps allà, com a prova, i després d'altres vegades les vaig fer. Hi ha una prova específica d'esports, que clar, això depèn, si és informatiu, doncs hi ha. Però hi ha una prova d'informació general, hi ha una prova de català, llavors si passa, si hi ha una prova pràctica, llavors hi ha el 50. Però sí, conec gent que ha passat totes les proves i bona nota i vol el català, però jo també ho vaig fer. I s'ha quedat fora. Ho heu sentit, això? Que per culpa del català he quedat fora. No va passar la prova del català, sí, sí. El futbol del català, pel català no té cap culpa. El pare era d'aquesta persona que no ho parlava prou bé i que no. Clar, Josep. O què? Carme, si vols parlar tu, xiques. Bé, no, no, no és pas ni millor ni pitjor. Ja em comptaria això molt, eh? Digue'm. La missió de la nani, quants quilòmetres arriba? Bé, Catalunya Ràdio se sent a tot. Catalunya, el País Valencià, Balears... El que passa que, clar, ara tot això està quedant ja gairebé en ridícul, perquè la majoria, molta gent ja ho escolta per internet. Per internet ho pots escoltar des dels Estats Units, des d'Austràlia, des de tot el món. Per la dreta és la pàgina web de Catalunya Ràdio, escoltes allà i ja. Quan no fan el partit per la tele, jo vaig fer un llibre que m'ho molt mirant per internet. Ah, molt bé. Bueno, jo escolto sempre, perquè el Play no va ser... Sí, sí, doncs. Esclar, això ho pots fer des d'aquí i ho pots fer des de l'altre punt del món. En lloc de tenir-nos de l'Espanya. Una cosa per explicar-me. En teoria no molt, però va bé saber-ho. Jo vaig passar el mes i mig a Sud-àfrica, però aquí a Sud-àfrica parla en anglès. Oh, per si ho vols. Hauríem de
Eloi, vols demanar alguna cosa? Si coneixes el Joan Maria Pou. Sí, sí, ho conec. Perquè vaig treballar més d'un any. Sí, sí. Una de les coses més difícils deu ser ser independent, no? I no t'anava a dir, no en un mitjà públic, no, en un mitjà privat potser encara pitjor, actualment. Esports tenim la sort que no, pressions polítiques no en tenim. Jo recordo una vegada que ens van trucar amb un tema de la selecció catalana. Però, vaja, no... per sort tenim un comitè professional molt fort, un comitè d'empresa també molt fort. I informatius... Jo també penso que ser independent tu marques tu mateix o no. És a dir, la censura no sé si existeix gaire. El que sí que existeix és l'autocensura ara mateix. És a dir, el propi periodista que es va quedar bé amb el cap perquè, pel motiu que sigui, doncs es posa límits o fa la informació d'una manera o d'una altra. Els mitjans privats segurament que tenen més interessos. Aquest sí que... Però bé, bueno, el periodista de peu no sé si l'afecta molt. L'afecta més el director i els caps de la secció que decideixen quins temes entren i quins no. Però, ara, però sí que existeix. Eh? Jo ara estava pensant aquell dia que a TV1 va sortir un locutor allà sí. Al peu de l'Ebre i li preguntava, li va dir amb el Casillas, pues cuando lo veas por la tele vas a ver. Llavors, a més, sí. No ho va deixar bé. Però clar, era normal, perquè allà d'independent no n'era gens. No. La veritat és que, home, que el nivell del periodisme moltes vegades és discutible. Això sí. Un mitjà públic s'ha de mirar molt, això. Sí. Sí, sí, sí. Vosaltres potser sí. Tampoc no us afecta tant, la part d'esport. No, els esports no ens afecta tant. I, bueno, hi ha mitjans que són més radicals, no, això. I que s'escalfen més i, home, has de guardar les distàncies. Dies. Digue'm. Però qui em va saber que tu vas dir vull ser periodista? Home, el dia no ho recordo, però sí que de ser de petit, suposo que gairebé tots els d'aquí volia ser jugador del Barça. I llavors penso, bueno, si no, doncs està allà a prop. I recordo que veia la tele i veia un periodista que entrevistava els jugadors del Barça allà al peu del camp i vaig dir, hosti, això m'agradaria molt. I vaig començar amb aquesta idea i amb el pas dels anys, o sigui, jo ara allò no ho faria, no m'agrada tant. Va, ho faria si ho he de fer, però si puc triar hi ha altres coses que m'agraden més que no pas allò. Però no sé quants anys tenia. Potser una mica més petit que vosaltres, o... Sí. Home, Clàudia, t'anava a preguntar. Digues. Ara, a part de ser periodista, què t'agradaria fer? M'agradaria ser pagès. Sí, doncs mira, a casa hi ha un son, una part de la família, de la meva dona també, i nosaltres vivim a pagès i no ho sé, sempre... No, és molt xulo ser de pagès. Bueno, no és tan xulo si has de viure... Si t'has de banyar. Sí, és complicat. Jo també ho dic ara perquè no m'hi ha de banyar la vida. Si m'hi trobés, ja em moria. Policia. Jo. Lladre. No s'han trobat? Sancho. Jo lladre. Vaja, ja t'he trobat. Jo tinc els dos. Ara és molt divers si roba. Un president. Adéu!
aquesta emissora de ràdio és molt bona. Molt bé, molt bé. I el teu pa, me'l regales. Si pogués, me'l quedaria jo. No puc ni fer, no puc fer ni això. Bueno, no té cap secret, perquè me'l vol que puixo de Catalunya. Ah, y una firma y una firma. Gracias. Xavi controla Iniesta i passe a Villa i la Pedrera sense gastar ni un duro fa meravelles. Barça Cuduro fins 2012 tindrem Guardiola, ja era hora, per fi renova. I aquí els títols se'ns multipliquen, faltarà museu si no s'amplia. Quan ve el diumenge, trec la bandera, parco la moto a la cera. Vaig cap al Camp Nou amb la trampera de veure jugar a l'Iniesta. I passejar-nos per tota Europa, farda de la Pedrera. I un 5-0 contra el Madrid i Mourinho amb la plorera. Valdés arriba, la toca Xavi, controla Iniesta i passe a Villa. I la Pedrera, sense gastar ni un duro, fan meravelles. Barça Cuduro, veure els mosaics de blaugrana, el Camp Nou vestit de gala. Ja veig la pista.